són bàlsam de la foscor, que reneixen de la pèrdua, amb silencis encesos, que no són joies polides, com tants poemes pensats, que la semblança és forçosa, com dies d'estiu, ardents, la sola sobre l'asfalt. Que són la bravesa salada distants arruixats, desposseïts dels déus. Que retornen a la certesa de la infància, just la teva, que ceguen la intuïció, que apareixen espantaocells sembrats a l'Antàrtida, en un desert de sal. Senyals de l'harmonia trencada, arrencades cohibides pel vertigen del sublim, que figuren esbossos celestials impúdics, brillants com la certesa mateixa, que són un camí perdut que a Quintana de Tremolor, que no són poncelles de papeona, de bellesa oblidada, que arrosseguen a la hipnosi, de la llavor al fruit, de la paraula al silenci, que embossen, sincerament t'ho dic, que embossen l'enèrgica de la quotidianitat, el passiot sembrat en una tempesta, una marçada de setembre.